Una llibreta, un bolígraf i una mica d'olfacte eren essencials per començar el reconeixement de plantes ramalleres a càrrec de la farmacèutica especialista en endobotànica Maria Àngels Bonet i el biòleg Antoni Giné. Les plantes ramalleres estaven distribuïdes segons les característiques que tenien. A l'ambient mediterrani sec es podien trobar plantes com la borratja, en l'ambient mediterrani humit la coneguda menta, al malví a l'ambient d'esqueix i roquissars, i l'heura està en gibasses. Al llarg del recorregut, la gent podia tocar, olorar i comparar les diferents plantes. Un cop ja estudiades, els amants de la botànica es van traslladar al terreny salvatge. Van anar a Sant Hilari per posar en prova tot allò que van aprendre i trobar noves plantes ramalleres.